El Consell de l'Esport Escolar de Barcelona aposta per organitzar activitats per a joves de la ciutat. La Challenge de Cross Escolar és un clar exemple. El cross són curses que es fan als parcs de diferents barris de la ciutat. Els circuits estan adaptats per infants i joves. Els més grans corren fins 2.300 metres. Bueno, jo porto competint en aquest cross des de fa 4 anys, tot i que no he vingut a totes les curses, però sí a bastantes. El que més m'agrada del cross, sobretot avui, per exemple, és que fas companys i bons amics perquè havia vingut amb una amiga i a part de competir també t'ho passes bé. El CEP promou la participació d'una franja d'edat que acostuma a abandonar l'esport o l'activitat física, a vegades per falta de motivació o per prioritzar la formació acadèmica. Bueno, a part d'apuntar-me als crossos, faig altres activitats com tocar el piano i bueno, ara estic fent el batxillerat internacional i això requereix bastant esforç i puc entrenar menys que abans, però continuo intentant apuntar-me al cross. L'esforç dels joves és clau per competir i estudiar alhora. L'organització és fonamental per l'èxit esportiu i acadèmic. Entreno 2 hores al dia, 7 dies a la setmana. El que més m'agrada és al final i durant el cross se m'ha escapat durant molts metres, però he passat per un lloc on estava el meu entrenador, m'ha animat, l'he aconseguit enganxar i doncs l'esprint final, no sé, em dona un subidón i em noto imparable. La Challenge de Cross Escolar d'aquesta temporada agrupa uns 300 corredors masculins i femenins en les categories superiors, que corresponen als joves d'entre 13 i 18 anys.